El món cooperatiu de l'ara i la COP. Cooperativa o no cooperativa? Escolta, què és tot aquest numeret? Xxt, que ara arriba el millor. Aquesta és la qüestió. Bravo! Gràcies, gràcies. No calen tant rams de flors dels meus admiradors. Què t'ha semblat, COP? T'ho he dit mai que sempre he volgut ser actor? I per què no t'hi dediques? No deu ser fàcil entrar al món del teatre. Per on començo? Una opció és formar part d'una... cooperativa! Exacte! Veig que n'estàs aprenent. En aquest cas, es tractaria d'una cooperativa de treball associat. N'hi ha de teatre per una futura estrella com jo? N'hi ha de tots els sectors i professions, perquè qualsevol empresa es pot impulsar de forma cooperativa. Estigues atent, que comença l'espectacle! Aquest restaurant és un exemple de com un sector tradicional, com l'hostaleria, pot gestionar-se cooperativament pels seus socis. En aquest cas, per professionals amb experiència i formació als fogons. La implicació col·lectiva ha estat una gran oportunitat per garantir que el servei sigui de primera qualitat. Voilà! Quina bona pinta! Feliciti el cupiner! Com? Cupiner. Cooperativa. Cuiner. Les cooperatives de treball associat són també presents a sectors innovadors com les energies renovables. El model cooperatiu aplicat a un sector emergent afavoreix l'arrelament a la terra i la cura pel medi ambient. Ui, quin cub de vent! Cub de vent! No l'agafeu? Que sí, que sí. Millor tanquem el taló. La gestió cooperativa s'ha consolidat en l'àmbit social, com el servei a les persones, un sector amb clar potencial de creixement. Formant part del projecte empresarial, ens sentim més identificades i per l'assistència a les persones grans, encara més motivades. Collonut! Ara! Segueix, segueix. Hi ha cooperatives de treball en el sector de l'alimentació, la neteja, la psicologia, les arts gràfiques, les reformes, la cultura... la gestoria, l'electrònica, la fusteria, el disseny, el periodisme, la integració laboral, els tallers mecànics, les llars d'infants... Necessito una mica d'aigua. Continuo. La jardineria, la metal·lúrgia, els serveis immobiliaris, la consultoria, el càtering, el lleure infantil, el transport, els subministraments... el comerç, la informàtica i el tèxtil. Em sembla que no em deixo res. I el teatre! Això! Cooperativa o no cooperativa? Cooperativa! Genial! Fantàstic! M'ha arribat al cor! Què? Us ha agradat l'episodi? Si voleu més informació sobre les cooperatives, podeu visitar el web d'Aracop i els nostres comptes de Twitter i Facebook. Ah, i no us oblideu de subscriure-us al nostre canal de YouTube. Jo no m'ho perdria. També podeu continuar gaudint de les meves aventures. Les nostres aventures. Això, sí. Les nostres.